Compleix el vòlei Sant Pere i Sant Pau i aprofita el duel directe entre Lilla Grau i Sant Roque. Sant Roque 0, Lilla Grau 3. Lilla Grau és el líder de la Superliga 2 amb 26 punts. 22 en té el vòlei Sant Pere i Sant Pau, que va vèncer clarament el Cué amb 0 punts. Saire 3-0 i el Sant Roque, que queda 3 punts per sota del Sant Pere i Sant Pau amb 19, els mateixos que el Xàtiva. Jornada rodona, el que dèiem, pels de Vlado Steopski no hi va haver color davant el Saire amb parcials de 25-10, 25-18 i 25-11. Tant el primer com el tercer set demostren que les desigualtats entre certs equips de la Superliga 2 són injustificables i haurien de fer reflexionar la Federació Espanyola de Voleibol. El Saire fa 2 anys que no guanya cap partit i no ha baixat per criteris federatius per retocs a la Lliga. 16 punts per Samuel Pacheco quan queden 2 jornades perquè s'acabi aquest 2022. La primera d'elles dissabte vinent i a la pista del Club Natació Sabadell a 4:45 de la tarda. El Sabadell és el 8è de la classificació. Serà el cap de setmana del 17 i el 18 quan es posi el punt final del 2022 a casa, dia 17, i contra el València. 3 punts ja, una victòria completa de marge, de diferència, de coixí respecte al primer dels rivals que quedaria fora de la fase d'ascens a Superliga 1. Ha sido un partido muy completo. Ya sabíamos que es un partido trampa, que si no estás bien podemos sufrir como partidos anteriores, pero hoy hemos enfrentado el partido de otra manera. Desde el principio al final teníamos controlado el partido y también hemos dado oportunidad a los chicos que son nuestro futuro y han demostrado que pueden competir muy bien.